Volem saber també un poc conèixer l'opinió d'aquest inici de calendari pel que fa a un dels altres equips balears, com és el Connecta Balear Manacor, que entrena Lluís Molada, que ja ens escolta. Lluís, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Bé, comentàvem ara amb Aitor Barreros que té un inici difícil o exigent, per dir-ho així. En el cas del Manacor, Lluís, tampoc està malament, no? Rebeu el Terol en el primer partit, el Miquel Àngel Nadal. Sí, sí, rebem un històric de la Superliga masculina i és el primer partit, crec que és molt bon partit per començar a casa i per començar la pròxima Superliga. Mos deia Aitor Barreros que tal volta aquest enfrontament d'ells amb Urbia Boli Palma arribava un poc a pres per allò de l'exigència. A tu te veig més, no sé, amb ganes de... inclús diria que veus bé, no?, començar amb un rival d'aquesta entitat. Sí, bueno, jo personalment sí que m'agrada començar amb aquest equip i a ca nostra, perquè mos pot donar un plus extra de motivació per començar amb bon peu la Superliga. I a més, és un partit més... com a rodatge per jugar contra els futurs equips en els quals nosaltres haurem de combatir cada partit de Lliga, que són els equips de meitat de taula cap a baix. Repassant els duels balears pel que fa al Manacor, vosaltres, dia a la jornada 10, 21 de novembre, rebreu l'Eivissa i tancareu la primera volta i, evidentment, la Lliga contra Urbia Boli Palma. A la tornada de la jornada 26 sí que jugaríeu a casa, però també rival fort si vos heu de jugar a qualque coseta. Sí, bueno, nosaltres mirant pas a pas, partit a partit. Primer és fer una bona pretemporada i començar la jornada 1 amb molta energia i després, si arribem a la darrera jornada de la primera volta contra l'Urbia, amb els resultats que esperam fer durant tota la primera volta, que mos doni energia per fer un molt bon partit. Bé, i demanàvem també un poquet per aquesta temporada, Lluís, com es presenta quant a la càrrega de partits, no?, amb unes quantes jornades intersetmanals que, bé, evidentment, això físicament afecta, i també no sé si pugui ser també el cas del Connecta Balear Manacor pel tema de disponibilitat de plantilla. Bé, nosaltres, la veritat és que tindrem una plantilla llarga, sí, dispondrem de 14 jugadors. Tots els jugadors estan disponibles en el 100% per jugar i nosaltres creiem que, bueno, que aquesta càrrega de partits entre setmana la podrem polir sobretot amb aquesta plantilla més llarga de l'habitual, en la disponibilitat de fer molt de canvis. Molt de canvis en una temporada, com deim, que tindrà 26 jornades, que tindrà 14 equips i no sé, Lluís, un poc com veus, per quins objectius veus lluitant a l'equip en aquesta pròxima campanya? Bé, nosaltres, sent realistes, nosaltres hem de fer feina per mantenir la categoria. Aquest seria el segon pas. El primer pas és fer un grup ràpid, un equip, per plantar cara a tots els equips. I després, si els resultats ens acompanyen, ja veurem què pot passar. Jugar a play-off o jugar a copa, però primer pas a pas fer un equip que sàpiga jugar a volei i ens serà clara que jugar un altre any més a Superliga. Queden moviments per fer encara la plantilla o està més o manco perfilada? Bé, la plantilla està en 90% perfilada. Algun moviment pot haver, però a hores d'ara 90% està tot tancat. Molt bé, idò. Lluís Molada, entrenador del Connecta Balear Manacor, moltes gràcies per ser també aquí al programa Esports 3 d'IB3 Ràdio i respendent també d'aquesta Superliga masculina, que encara queda, evidentment, fins al 3 d'octubre, però la millor de les sorts també per al Manacor. Moltes gràcies.